el que era el Consorci per a la Recuperació Econòmica de la Marina Alta, una eina que ha sigut fundamental durant tots aquests anys per a nosaltres en la Marina, potenciant l'activitat econòmica, recolzant els emprenedors, les xicotetes empreses de la comarca, i bé, com bé sabeu, Generalitat manté amb el CREAMA un deute de pràcticament 1.200.000 euros. El CREAMA està en una situació crítica. A final de mes, ara ja es plantejava que anaven a despatxar la meitat dels seus treballadors, i ara aquest mes en comissió hem estat tractant el tema, mirant tot el que podríem fer. Sabeu que hem aprovat ahir una comissió per unanimitat, una comissió que, bé, esperem que ajudi en alguna cosa, però al final és una decisió de Generalitat de si volen o no apostar per la Marina i la nostra economia. Des de Compromís i jo mateixa, a la llei d'emprenedors que va presentar el Partit Popular fa poc a les Corts Valencianes, nosaltres demanàvem que es crearen centres com el CREAMA, que precisament foren els que aglutinaren d'alguna manera tota aquesta gestió, tot aquest assessorament a xicotes d'empreses, a joves que volen emprendre, a les empreses que ja estan creades per a que es puguen renovar, per a que puguen canviar el seu negoci, la seva activitat econòmica, que elaboraren plans d'empresa, que donaren formació a totes aquestes persones que volen d'alguna manera aportar el seu valor a l'economia, no? Formant empreses. I de fet, en aquesta esmena no ens van acceptar, per tant, ja el Partit Popular ja ha demostrat d'alguna manera quina és la seva actitud front a aquest tipus d'institucions. Per tant, anem a presentar una bateria de propostes a les Corts Valencianes, anem a presentar PNLs i enviarem una carta personal al conseller d'Economia i Indústria per a que se'n faci càrrec, també a la consellera d'Educació, i Ocupació, que és la Maria José Català, que és la que s'encarrega de temes del servei, per a que es facin càrrec del CREAMA i que es prenguin consciència de la importància que té per a aquesta comarca. I com vegeu, el bloc des del 91, inclús ara presentant esmenes a aquesta llei, portem una mateixa línia de funcionament. Per tant, jo crec que la coherència política també és important, no anar donant bandades com fa el Partit Popular, que un dia aposta pels emprenedors i l'altre dia està carregant-se centres com el CREAMA que aposta per l'emprenedor.